Hola, Marietas! Com esteu, bonics i boniques? Jo us trobo molt a faltar. Estic aquí a casa meva i estic aprofitant per fer moltes coses. Espero que vosaltres també. Jo estic fent dibuixos, estic mirant contes, estic fent exercici i estic fent moltes coses a la cuina. Pastissos, magdalenes, galetes... De veritat. I vosaltres? Mireu. Encara queden uns dies per tornar-nos a veure, però espero que aprofiteu aquests dies per fer moltíssimes coses també vosaltres. I feu moltes fotos, perquè quan tornem vull que em porteu algunes, eh? Vull veure tot el que esteu fent. Ho explicarem i ho penjarem allà al vidre de les notícies, què us sembla? Bueno, Marietes, un petó supergran a tots i totes i ens veiem quan tornem al col·le, vale, bonics i boniques? Adeu!